Les preses d'Alberto Fabra per obrir l'aeroport de Castelló com siga, abans de les eleccions, està fent que assistam a una cascada de despropòsits. S'estan destinant 5 bombers a l'aeroport des del passat 11 de novembre, malgrat que és un aeroport desert. El Consorci se va a gastar 200.000 euros per acreditar alguns bombers per a l'aeroport, lo que suposarà deixar a la plantilla de bombers sense formació generalista per tercer any consecutiu. El conjunt de despropòsits se suma a la vergonya que suposa un aeroport sense avions que només respon al projecte personal de Carlos Fabra, un delinqüent que pronte veurem entre reixes.